Així és com va quedar la històrica nau d'Astilleros Nicolau després de l'incendi que va arrasar amb la maquinària i vaixells que s'estaven construint. Després del cop dur que van rebre, la família Nicolau ha pogut renaixer de les cendres amb una nova nau que van arranjar al moll comercial de la Ràpita, l'epicentre de la indústria pesquera. Ho ha devastat totalment. Mollos, oficines, màquines, barcos acabats, cotxes, de tot, màquines, de tot. I ara, pues, al cap d'un any, estem intentant tornar a aixecar el vol. La seva ubicació és molt millor perquè estem al rovell de l'ou, estem a la punta del moll, d'un moll com lo de la, com lo de la Ràpita, que això sí que és algo que mos ompli d'orgull i de satisfacció, i estem, bueno, estem encara adaptant les instal·lacions per a poder treballar al 100%, és a dir, estem treballant però encara no estem al 100%. La nau és més petita i té menys capacitat de producció. Ara per ara encara queden adaptacions per fer en l'espai, però el reconeixement del negoci ha permès que no manqui la feina i, de fet, s'ha ampliat la plantilla de treballadors. Han mantingut tots els operaris que teníem abans de l'incendi i no només els han mantingut, sinó que hem ampliat la plantilla. Hem ampliat la plantilla per a què? Per a poder donar resposta el més ràpida possible a tots aquests clients que tenien les embarcacions dins de l'Astillero i es van cremar, poder-los entregar aquestes embarcacions dins del plaç més curt possible. A més, l'empresa incorporarà pròximament tecnologia d'impressió 3D i control numèric en els seus treballs, convertint-se en la primera empresa de Catalunya en implementar aquestes tecnologies en la construcció de vaixells de pesca i d'esbarjo.